Avui volem presentar el que és el pla d'acció del municipi de Calella per esdevenir una destinació turística intel·ligent. Ens heu sentit moltes vegades que el nostre món és el món, que estem convençuts, a més, que només es pot estar en aquest conjunt del món des de la presència absoluta i amb tots els instruments i totes les eines necessàries, doncs, per poder no únicament interpretar el que ens rodeja, sinó també amb totes aquestes eines el més actualitzades possibles, lògicament donant a conèixer també arreu del món. Us dic també de manera sovint que tenim d'una manera simpàtica, dic, doncs, l'ambició de Barcelona i la supervivència del Pirineu. Perquè moltes vegades, a vegades aquesta segregació de les poblacions o aquests formats una miqueta més petits, el que representa les nostres ciutats, realment no s'acaba de valorant, doncs, com d'important és que en aquells municipis, com és el nostre cas, que més enllà dels nostres 18.000 habitants tenim una presència de 2 milions de pernotacions a l'any i tenim les característiques que tenim, doncs això és el que ens empeny a que avui en dia que la tecnologia és omnipresent, que la tecnificació és omnipresent i que només es pot entendre el segle XXI a partir de poder tenir totes aquestes oportunitats per donar-nos a conèixer, doncs és amb aquesta voluntat que per part de l'equip de govern vàrem encarregar a les persones que ens acompanyen, que és el senyor Rafael González i també el senyor Maurici Carbó, juntament, que m'acompanya, com bé la coneixeu, la regidora Lorena Sánchez, regidora de Comunicació i Noves Tecnologies, i el responsable també de 2.0 de l'Ajuntament, que és en Ferran Muñoz. Li passo la paraula, en tot cas, ara a la Lorena perquè expliqui una miqueta quins són els eixos inicials d'aquesta feina i després ells mateixos ens explicaran què és el que s'ha fet fins al dia d'avui. Bé, bon dia, gràcies, alcaldessa. Com bé deia l'alcaldessa, presentem un pla d'acció per esdevenir una Smart Tourism Destination, o sigui, una destinació de turisme intel·ligent, que com a definició podríem dir que una destinació intel·ligent seria un territori accessible a tothom, que fa ús de la innovació, que garanteix el desenvolupament en tres vessants importants, l'econòmica, la sociocultural i la medioambiental. Aquest projecte es fa per contribuir a la millora de la qualitat de vida, a la millora de l'experiència del visitant, no? De la persona que ens visita, però de retruc a la qualitat de vida del local. O sigui, no només es centra les accions que s'emprenen, no només beneficien el turista, perquè el turista està en un territori, també beneficia a la gent del territori i al territori en si. Hem volgut, el que presentem avui és el nostre model, no? Nosaltres ens hem fixat, hem observat altres destinacions, però de fet les destinacions de turisme intel·ligent estan en una fase molt iniciàtica i nosaltres hem volgut crear el nostre model, amb la nostra realitat com a destinació turística i amb la nostra realitat com la gent que ens visita. I hem volgut ser innovadors en aquest sentit. Avui el que presentem és aquest full de ruta per esdevenir aquest model de turisme intel·ligent. Per fer-ho hem comptat amb Viventi Albalue, ara donaré la paraula a en Rafa. En Rafa és soci director i fundador de Viventi Albalue, és una empresa amb seu a Barcelona especialitzada en innovació i intel·ligència turística. Nosaltres vam comptar amb aquesta empresa per participar en aquest projecte, donat el seu coneixement tant de Calella com del Maresme, i a partir de diversos projectes previs realitzats amb la Diputació de Barcelona en l'àmbit del coneixement turístic i especialment en l'estudi de la identitat i reputació turística online dels territoris de tota la demarcació de Barcelona. I vam creure que podia ser un bon company, i així ens ho ha demostrat al llarg d'aquest temps que hem fet aquesta feina amb ells, per engegar aquest projecte tan ambiciós i innovador per nosaltres. Rafa, quan vulguis. Ara sí que ens retirem, Molt bé. Necessites la pantalla, Sí. Perfecte. No, ho tiraré per aquí millor. Sí. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, alcaldessa, gràcies, regidora, i a tot l'equip de Calella que ha estat amb nosaltres durant un procés que, mireu, avui tanquem pràcticament un any de reflexió estratègica, de reflexió amb el territori, amb l'equip de govern i també amb l'equip tècnic d'aquesta destinació, amb la qual cosa no venim amb un projecte buscant notorietat per notorietat, perquè podíem haver-ho fet durant aquests pràcticament 12 mesos que hem estat reflexionant i que hem estat intentant portar endavant aquesta reflexió estratègica de què és una destinació turística intel·ligent i com ens aplica en el cas de Calella. Com bé deia l'alcaldessa, hi ha un fet transversal que és la tecnologia, que és la que ha estat excusa per desenvolupar aquest projecte.
També és cert, com m'explica molt bé Lorena, que des de Calella heu estat molt valents en donar un pas endavant i dir jo em vull postular en això, que és una qüestió, que és una qüestió molt novedosa, que podíem haver esperat que un altre ho fes i així ens estalviem algun error, però hem estat valents com a territori, aquest equip ha estat valent perquè ho van demanar i està també vinculat amb tot el territori. Està vinculat també amb Diputació de Barcelona, Diputació de Barcelona que participa en aquest projecte perquè està també portant una línia en paral·lel amb la Universitat, amb la UOC, amb la Universitat d'Obertat de Catalunya, i Calella, doncs, de fet, està fent un pilotatge d'aquesta estratègia de tot el territori, de tota la demarcació de Barcelona, coliderat, com dèiem, amb Diputació de Barcelona. Anem a veure què és el que hem fet durant aquest projecte. Tindreu a la vostra disposició aquest document i anem a parlar de manera molt resumida de quins han estat els grans eixos, les fases i continguts que hem portat a terme durant aquests mesos, i avui posarem especial èmfasi en el full de ruta perquè veieu una miqueta què és el que es vol fer i quin és el resultat d'aquest projecte, no? Vam desenvolupar una primera fase de benchmarking, d'anar a veure qui estava fent o qui estava postulant qüestions semblants. Vam trobar molt poques fonts perquè, com dèiem, estem en un moment iniciàtic d'aquest concepte de Smart Destinations, i vam especialment parar atenció a què estaven fent des de l'àmbit del conjunt de l'Estat a Enor Segitur, o des d'altres comunitats amb perfils semblants, no? de turisme, de lideratge de turisme de sol i platja, com és la Comunitat Valenciana a través d'Invatur. I allà el que vam constatar és que el model està per definir. El model està per fer-ho propi, com molt bé s'estava dient a la introducció, no hem d'agafar un model de tercer, sinó que podem i tenim l'oportunitat de definir el model de destinació intel·ligent que vol ser Calella. A partir d'aquesta primera reflexió que vam fer de posar una miqueta en revisió, de fer un benchmarking d'experiències que es feien més estratègiques o més molt específiques, ho vam passar en una segona fase, que va ser la fase que anomenem de diagnosi, en la que vam treballar especialment dos grans àmbits. Un, la participació de tot el territori. No volíem que fos un projecte que neixia en un despatx i un bon dia tornava al carrer, això és el que diem, no. Vam comptar amb la participació, vam fer dues accions de participació ciutadana o de territori, que van ser entrevistes en profunditat a líders sectorials. Jo crec que van estar molt ben representats els que vau triar perquè ens donessin una visió molt variada, des dels més innovadors als més tradicionals, amb la qual cosa teníem una molt bona representativitat. S'ha d'agrair també la bona predisposició del sector, Ferran, que de seguida van respondre positivament i ens van atendre sense problemes i temps. I després vam fer també una sessió molt interessant, sessió de participació amb ciutadans, persones de referència o de diferents facetes professionals que ens van enriquir una miqueta aquesta visió de què és Calella com a destinació turística intel·ligent, com som de sostenibles, com som d'innovadors, com som de tecnològics, no? I vam tenir doncs una visió molt àmplia de quina és l'autopercepció que té el territori envers aquesta definició que ha fet Lorena de destinació turística intel·ligent. I efectivament, com no pot ser d'una altra manera, hi havia una certa visió heterogènia, depenent una miqueta de l'especialització de cadascun, però vam tenir aquesta foto. I aquesta foto ens va servir també de guia per fer la segona part d'aquesta diagnosi que va fer, va ser fer una auditoria, fer una avaluació de quin era l'estat, de manera molt tècnica, quin era l'estat en sis grans eixos. Després ho podeu veure amb més detall. Sis grans eixos. Quin era l'estat? Escolta'm, Calella com està en aquest moment dins d'aquest concepte de destinació turística intel·ligent? En quin estat ens podem veure reflectits? I va sortir doncs, bueno, uns indicadors on potser tenia més recorregut de millora en governança, coneixement o tecnologia que no pas en sostenibilitat o accessibilitat, però en definitiva ens va servir per tenir aquesta foto completa. Una, visió de territori amb aquestes accions de participació, i dos, la visió tècnica d'una revisió que es va fer a través d'un qüestionari ad hoc que, torno a insistir, ha estat molt ambiciós. I de tot aquest procés, que és el que avui teníem més inquietud i l'alcaldessa tenia més inquietud que compartíssim, que és aquest full de ruta, aquest com estem, està molt bé, però ara anem a veure què podem fer, què ens agradaria fer. I el que hem definit és un full de ruta que, com qualsevol full de ruta, té uns deures, que vol dir qui implementarà això. Necessitem un ens de gestió o alguna estructura o alguna figura de gestió. Necessitem sí o sí abans o després inversió. Si no, aquell full de ruta no tindrà implementació. I tenim necessàriament algun mecanisme de control. Ho estem fent bé?
hem invertit bé aquests calés, estem tirant endavant una cosa que avui presentem que és molt notori i molt interessant, però que s'ha de portar a la realitat. Doncs amb, aquestes premisses, el full de ruta resultant, i em vaig directament a aquest resum, aquest full de ruta, ens ha permès definir sis grans eixos en els que creiem que s'ha de posar èmfasi, que serien el de governança, el de coneixement, el de tecnologia, el de sostenibilitat des del punt de vista tant turístic com de ciutat, des del punt de vista de Smart City, i aquí comencem a ajuntar i fusionar destinació intel·ligent, com bé explicava Lorena, enfoco en l'experiència del turista, però també com això enllaça amb ciutat intel·ligent i prestació de serveis de més qualitat al nostre ciutadà, que és l'àmbit de sostenibilitat i serveis urbans, i també l'àmbit de mobilitat i accessibilitat. I finalment, un apartat que és el d'innovació, que de fet és molt transversal. De fet, tots són transversals. Sempre quan hem treballat el projecte hem vist transversalitat. De vegades ens costa dir si això és innovació o és tecnologia. Perquè, de fet, la innovació ha d'estar de manera transversal en governança, en coneixement, en tecnologia. Aquest full de ruta, que és un full de ruta molt ambiciós, han sortit, com deien, sis grans eixos. Tenim 12 projectes concrets que alhora tenen 44, fins a 44 accions potencials ja definides que creiem que serien de valor pel territori. Hem decidit amb l'equip que la prioritat necessàriament passa no tant per sortir al carrer a començar a posar tecnologia, que seria, si em permeteu, la versió fàcil de destinació turística intel·ligent. Sí que és cert que la tecnologia és el pal de paller i el coneixement són el pal de paller d'aquesta proposta, però no ens podem saltar una fase que és molt important, que és la redefinició del model de governança que suposa un projecte d'aquest estil. Model de governança turística, model de governança, si voleu també, de ciutat intel·ligent, però especialment de ciutat de destinació turística, que sense aquest canvi, no tant d'estructures, no tant de departaments, sinó més un canvi des del punt de vista de cultura, de com aprofitar coses que ja estaven a la casa, perquè quan vam fer aquesta auditoria, la immensa majoria de les qüestions o ja es coneixien o ja s'estaven implementant. El problema és que no tenien prou relació interdepartamental, prou aprofitament interdepartamental, amb la qual cosa creiem que s'ha de prioritzar. Inicialment, la part de governança, per després passar, sí, amb molt d'èmfasi a la part de coneixement. Estem a la societat del coneixement, a l'economia del coneixement, i necessàriament hem d'aprofitar més aquestes grans quantitats d'informació que avui en dia podem, gràcies a la tecnologia, tenir, processar i posar en valor per la presa de decisions. Que seria un dels altres àmbits prioritaris en aquesta segona fase, que seria coneixement i tecnologia. Més endavant, donat també perquè som molt ambiciosos, més endavant ja parlaríem de les accions que estan directament relacionades amb sostenibilitat, serveis, amb accessibilitat, amb mobilitat, que si em permeteu fins i tot superen l'àmbit turístic i es van ja directament a la Smart City. Si voleu, per parlar d'alguns exemples molt específics, quan parlem de millora, per exemple, de tecnologia, un dels capítols que es vol treballar és aprofitar, per exemple, com la tecnologia ens pot ajudar a interpretar millor el patrimoni que ja tenim, que podem posar en valor d'una altra manera, perquè el turista el pugui gaudir d'una altra manera, el pugui recomanar d'una altra manera i el pugui compartir, per exemple, amb el propi canal online. Amb la qual cosa hi ha possibilitat d'invertir en millora de l'experiència, el que anomenem l'experiència digital del turista que visita el territori. Sense que sigui una concessió absoluta a la tecnologia per la tecnologia, sinó que aquí està clarament identificat que pot aportar un valor al turista que es visita, a reforçar la identitat del territori, perquè podem parlar de patrimoni, que pot ser patrimoni industrial, que avui en dia està vigent amb un nou ús, podem parlar de patrimoni històric, que fins i tot podríem ja no tenir l'edifici, ja no obtenir el recurs, però sí podem tirar a través de tecnologies d'una recreació d'aquest recurs, en la qual cosa creiem que si un dels eixos fonamentals de destinació turística intel·ligent és la sostenibilitat sociocultural del territori, creiem que la tecnologia aquí, per exemple, per parlar d'un projecte molt específic, pot aportar un millor relat d'aquesta destinació a l'hora de captar, fidelitzar i, amb aquest cor tan bonic que teniu a Calella, d'enamorar el visitant i el turista. Tenim projectes molt específics, per exemple, d'explotació de dades.
no estem inventant la roda. Aquest municipi, aquest equip, ja té dades d'un wifi, té dades de... Parlàvem fins i tot de la webcam. No, però és que la webcam ens pot donar unes mètriques, és que et pot donar informació. I què passaria si agreguem tot això? Què passaria si agreguem dades que ja poden estar vinculades a Sentilo, des d'un altre àmbit de turisme, de, no de turisme, sinó de ciutat? Què podem fer per posar en el centre d'aquest model de gestió, que és una destinació turística intel·ligent, que torno a insistir, no és un model tecnològic, és un model de gestió turística, com podem posar en el centre d'aquest univers el coneixement per la presa de decisions més, eficients, tant pel ciutadà com, efectivament, pel turista. I serien, per exemple, dos exemples molt específics. Dins d'aquesta bateria de més de 44 accions que proposem, doncs la primera d'elles és la que estem fent aquí. És que no sigui un projecte que es queda en un àmbit intern, hi ha una vocació de fer transferència d'aquest coneixement al territori, amb diferents fórmules que després des de la regidoria i des de l'alcaldia es plantejaran, però avui ja estem en un primer exercici. Aquest, Ferran, si recordes, era el número 1 d'aquesta bateria de 44 accions, que era anem a compartir aquesta reflexió estratègica, anem a compartir aquesta visió que tenim de redefinir la manera de gestió de governança turística. No? Si us sembla, per la meva part, com que tindreu el document... Gràcies, Rafael. Espero que en tot cas explicaria... que faries una miqueta de... esmentaria una miqueta algunes de les línies que ha fet referència al Rafael. Són 44, però en tot cas algunes és inventari dades sensoritzades a nivell municipal i supramunicipal, integració a la plataforma de sensors Smart City, ampliar la xarxa de wifi públic, analitzar els fluxos de mobilitat interna, monitorització de la presència digital de Calella, sistema de missatgeria, atenció al visitant online, una web mòbil, app informació i venda d'agenda d'esdeveniments i activitats a temps real, optimitzar el posicionament de la web oficial de turisme de Calella als cercadors. Aquests són alguns de les 44, que en tot cas més endavant ja acabaríem de detallar el conjunt, però que en tot cas ja estan treballades. En tot cas, l'explicació del que avui hem fet és el resultat d'un treball d'un any que comença avui també la segona fase. És a dir, lluny de poder pensar que un cop tens... és evident que per saber on volem anar hem de saber on som. I per saber on som, doncs calia tot aquest treball que ha fet en el Rafael, com ha fet el Maurici, com ha fet doncs, en Ferran i la Lorena, situant-se doncs, amb la voluntat i amb la vocació d'intentar tenir tots els instruments per la millora i perquè realment tinguem la plena consciència de que una administració avui en dia moltes vegades pot donar la sensació que les administracions no deixen de ser gestories, no? Res més lluny de la nostra vocació. Res més lluny de la nostra vocació de pensar que les responsabilitats van lligades estrictament amb una gestoria administrativa, sinó a un model de ciutat, a un model de comunitat, on cada dia la presa de decisions que fem és intentar treure el millor possible del present i sobretot del futur, interpretant el present amb tots els instruments com quelcom que ens pot donar una gran oportunitat de cara al futur. És evident que això requereix un marc mental especial, un marc mental que jo crec que estem abocats tots en ple segle XXI, però que ho hem de seguir-ho treballant, que és el de, diguem, el de la transversalitat. M'heu sentit dir moltes vegades que no hi ha, que la diferència entre una empresa intel·ligent i una empresa tonta és aquella que margina el coneixement, l'expertesa i que margina també part de la informació de la pròpia organització. El que estem fent aquí és un exercici més amb altres coses, ho vam fer en el seu dia quan vàrem treballar tot allò que era el portal de la transparència i de la bona governança, doncs ara ho estem traslladant això com una eina important i necessària com a destinació turística intel·ligent. Aboquem tota la informació, ens exigim nosaltres mateixos que a partir de tot aquest treball, a partir d'aquestes doncs, accions, doncs, aquestes 44 accions, ens obliguem cada dia a estar a l'alçada de les circumstàncies, però sobretot perquè volem defugir d'una administració que esdevé gestora a ser una administració que el que fa és posar els fonaments d'una
comunitat més intel·ligent. Aquella que és capaç, de, a partir dels representants que ens acompanyen avui de l'Associació d'Empresaris Turístics, tant la Sònia com la Montse, que us agraeixo la presència, també vas canviar tota la informació, actualitzar tot i saber que les activitats econòmiques del territori, com bé sabeu vosaltres, difícilment podreu prosperar sense tota la col·laboració per part de l'Ajuntament, com nosaltres difícilment podrem posar les bases d'una bona economia productiva, que és el que ens interessa com a model de ciutat, sense la complicitat per part de vosaltres. Per tant, molt bona feina, us ho agraeixo tant Rafael com Maurici, com Ferran, com Lorena. El que avui presentem, i ens ho ha comentat el Rafael abans, que ens deies que no hi ha masses municipis que facin aquest exercici, ens agrada posar-nos deures, ens agrada autoexigir-nos, perquè en definitiva el que volem és com a mínim ser fidels al moment que vivim, que és el segle XXI, no donar d'esquena a tota la realitat i totes les oportunitats que la tecnificació, que la tecnologia ens aporta, que moltes vegades d'una manera individualitzada som més capaços de donar respostes i fem una bona comunió amb la pròpia evolució, però que en canvi després des d'un punt de vista de comunitat, doncs com si poséssim una distància, res més lluny de la realitat, i la mateixa exigència individual la volem col·lectiva per la nostra pròpia ciutat. A la vostra disposició per si teniu alguna pregunta i de ben segur que ells ho acabaran complementant molt millor que jo. Puja un miquet el to, perdona, Teresa. Sí, estic convençuda d'això, però no tant perquè falli cap de les dues parts, sinó perquè la realitat és molt dinàmica. I la realitat és tan dinàmica que ens obliga, i suposo que ells també com a empresaris els obliga les exigències del dia a dia, doncs adaptar-se doncs això, no? A les noves necessitats, de ben segur. No únicament la, diguem, la corresponsabilitat que passa per part dels empresaris i de l'Ajuntament queda, diguem, tot cobert a partir del conveni que fem i que signem per en dues parts, doncs amb els diners que corresponen, perquè això és una declaració de principis, però sense el compromís per part de l'empresariat de també seguir lluitant en que les seves empreses esdevinin més intel·ligents, difícilment aquest compromís el farà real. I sí, certament, aquesta obligació ens obliga, perdoneu la reiteració, a sempre permanentment estar amatents i a obligar-nos mútuament, doncs, que estiguem a l'alçada del que representa els nous temps, que són presents, no són nous. O una entitat que englobi els interessos de les dues parts? Jo més que un organisme i que una entitat, que moltes vegades ho he explicat, que jo crec més aviat que venim d'una cultura política al llarg dels últims 30 anys, en que quan hi havia una idea creaven un edifici. Jo crec que lluny de crear edificis i de crear infraestructures que són pesades, que el manteniment de la pròpia infraestructura no necessàriament la fa ni eficaç, ni que té el retorn social que voldria, però en canvi sí que ens comprometem, en tot cas, com a ajuntament, en que a partir d'una cosa que pot semblar molt, diguem, molt quotidiana, com és l'elaboració de llocs de treball de la nostra pròpia organització, representar-la, actualitzar-la, perquè hi hagin aquells departaments, aquell departament, aquells responsables en què d'una manera absolutament transversal puguin doncs, treballar amb la informació no únicament de tots els diferents departaments de l'Ajuntament, sinó també com a interlocutor claríssim des del punt de vista de la interpretació, de la interrelació de tots els indicadors econòmics, socials i moviment del que representa el sector econòmic per poder tirar endavant. Per tant, no és una nova agència, si aquesta és la pregunta, sinó en tot cas crec sincerament que el tutelatge per part de l'Ajuntament, sempre amb la complicitat de l'empresariat, però en tot cas amb una bona organització interna. Una situació tan madura com és Calella sigui la capdavantera a l'hora de posar-se a to amb la nova tecnologia. Perquè la maduresa comporta expertesa. Moltes vegades la maduresa, i sobretot en èpoques de que la caducitat cada vegada és més ràpida, pot semblar que la maduresa comporta doncs, bellesa en ve baixa o que no porta know-how, no? És ans al contrari. La maduresa comporta expertesa i la maduresa comporta coneixement i la maduresa comporta també perspectiva i experiència. I jo crec que això és el que nosaltres, no? A partir del sector, vull recordar que tenim empresaris que no únicament ara amb les darreres
temps doncs, ja tenim un hotel de 5 estrelles i un altre hotel que està passant de 3 a 5 estrelles. Les peticions d'obertura de millora i de condicionament d'hotels ara mateix estan a l'entorn de 14 milions d'euros diferents projectes que han entrat en millores d'hotels. Això es diu aviat. Hem passat en els darrers temps a tenir fins a 7 hotels de 4 estrelles superiors i per tant jo crec que aquests indicadors donen una informació claríssima d'un compromís ferm, fidel, d'aquests empresaris que jo, i això m'ho he sentit dir més d'una vegada, Teresa, que jo per mi empresaris ho són tots aquells que s'arrisquen personalment des del punt de vista d'economia. Però la diferència entre empresaris i emprenedors és aquell que és capaç d'entendre que cada dia ha d'analitzar quines les eines que hi ha i com ha de fer front doncs, pel seu bon negoci, per la seva bona empresa. No? I jo crec que cada vegada, i ho dic amb orgull, hi ha més emprenedors a Calella que no pas empresaris. Immediata? Sí, de ben segur que algunes d'elles en el pressupost del 2018. M'he deixat de dir una cosa important i disculpeu, que, i això que m'havien fet l'anotació, disculpeu. Tot aquest treball s'ha fet, com ho ha dit el Rafael, gràcies a la Diputació de Barcelona, del qual la Diputació doncs, ha fet una aportació del 50%, i nosaltres també del 50%. Què vull dir amb això i enllaçar-ho amb la pregunta teva, que és que amb aquest any proper, lògicament per part del pressupost del 2018 ja doncs, hi posarem una quantitat específica, un cop ho diguem aprovat ho podrem explicar, aquesta quantitat a què va acompanyada i lògica també amb la complicitat per part de la Diputació amb una segona tongada també de desenvolupament d'aquesta primera acció. Ja està? Doncs vinga, gràcies.